Albert Pérez i Juli Casanova són els primers líders de la Copa Catalana de Curses Verticals FGC d'aquesta temporada, després de la celebració de la Crono Núria a Vall de Núria. Amb dos esquiadors es van imposar en la primera prova de la competició, que va comptar amb un recorregut de 4 km i 690 metres de desnivell en direcció al Nou Creus. Aquest any l'última part està molt gelada i molt ventada i hem decidit fer l'arribada una miqueta per sota, però bé, mantenim l'essència del recorregut, que és pujar tot el torrent de Nou Creus, en el fons, que és el que volem. Casanova va guanyar amb 46 minuts i 47 segons de temps per davant de Clàudia Sabata i Maribel Morillas. Albert Pérez, de categoria júnior, va invertir 37 minuts i 50 segons imposant-se a Guillem Ferriol i Martí Lázaro. En total hi van prendre part uns 60 esportistes. Podria haver estat una mica millor perquè hem tingut unes 62 persones, potser esperàvem una mica més, però bé, amb la qualitat i quantitat de neu que tenim ara aquests dies podem estar contents. Altres distàncies es van adaptar en funció de la categoria dels participants. La Crono Núria Memorial Ramon Casadevall és una de les poques cronos que es manté fora pista, de la mà de la Unió Excursionista de Vic. És una cursa que ja ens hem afiançat a aquesta data, que és l'última cap de setmana de desembre, fer com una mica la Sant Silvestre de l'esquí de muntanya, i sí, sí, la Unió Excursionista de Vic ja tindrà continuïtat amb aquesta Crono Núria, segur, en les properes edicions. La pròxima cita de la Copa Catalana de Vertical serà l'11 de gener a La Molina.